Considero que la intel·ligència artificial és un món que ens està sobrepassant. Són eines imprescindibles per actualitzar-nos en el mercat. El mercat va més ràpid que nosaltres. Jo tinc un negoci petit, una òptica. La intel·ligència artificial l'estem començant a introduir amb sistemes de diagnòstic, amb sistemes de control, sobretot en temes d'estoc, d'arxius i tal, però jo soc desconeixedor i el que vull és implementar aquestes eines que per això estan creades. Muntar una empresa i començar des de zero, has d'organitzar moltíssimes coses i ara jo crec que el següent pas és intentar digitalitzar al màxim, aprofitar totes les eines que venen i sobretot saber quines triar, no? Perquè hi ha sobre un món tan nou i tan desconegut per nosaltres, almenys, que ens va superbé que ens ordenin, que ens diguin què ens pot servir, què ens no pot servir i quines opcions tenim com a petita empresa. Que tenim una IA que s'encarrega de gestionar tota la intel·ligència turística de destinació, que som l'única destinació que ho té, que sabem que tenim una guia oficial, que és la Dona Marinera, que està nodrida d'IA, però que està nodrida per tots nosaltres i que la controlem entre nosaltres. Ara mateix són diversos destins a nivell nacional que estan copiant, ben dit, el que estem fent nosaltres. Tot el que fem, al final, deixa un rastre. Qualsevol acció d'empresa, qualsevol aportació i per part del turista, ho estem emmagatzemant en un núvol intern que serà intel·ligent. Per tant, estem posant, a més, de posar eines, orelles, a qualsevol pas que donem per construir una estratègia entre tots.